Què tal, com esteu? I ben tornats a l'Estadella Michelin. Molta atenció perquè avui és el primer dia que cuinem un arròs. Seguirem els passos una mica de la recepta de l'Alberto Gras de Masterchef. Ja us dic que no la farem fidedigna. Jo m'emportaré una mica al meu terreno. Molt important, farem arròs amb gairebé només 3 ingredients. Gambes i carxofes. I, òbviament, l'arròs. Sense l'arròs no farem res. I tomàquet fregit, i jo li incorporaré la soja, que a mi fotre-hi soja tot m'encanta. Jo, si pogués, em dutxaria amb soja, perquè va bé per tot, Estadella Michelin, amb Guillem Estadella. Primer el que farem serà les gambetes. Farem una miqueta que l'oli, li fotrem les gambes, les carxofes, tot ho marcarem ben bé. Després les gambes, el que farem, agafarem els caps i ho fregirem, seguirem fregint aquí amb una olla. Ho fotrem ja us ho diré, aigua aquí serà el que serà com el fumet, serà el brou, de peix que utilitzarem per després bullir l'arròs. Llavors, engeguem això a tota màquina, a lo loco, extractor important, perquè si no després fotré un olor a gamba que semblaré un pescador semblaré el capitán Pescanova, ja t'ho dic jo. Ara aprofito, mentre s'està escalfant l'oli, a picar una miqueta la ceba, perquè així ja tenim la ceba una miqueta així a lo loco. M'estic emocionant, perquè tenia molta il·lusió de tornar a fer l'Estadella Michelin, no? Com pica la puta ceba. Ja tenim l'oli calent, llavors ara agafarem les gambetes, les fotrem aquí a lo loco. Vinga, vamos ahí, un poquito de alegría. Ole! Com m'agrada aquest aplaudiment de la gamba, que t'està fent clac, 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 clac. Ara que les hem marcades, llavors que tornin aquí, les carxofes se vienen per aquí, con alegría també. Vinga, va, som-hi! A mi l'Alberto em va dir la seva recepta com s'havia de fer. Jo he agafat els seus ingredients i estic transformant-la una mica a una recepta Estadella Michelin. Vull dir que potser, Alberto, si estàs veient això, no et preocupis. I us dic una cosa, l'olor que ja només tenim aquí m'està agradant molt, Ara, quan les hem marcat una miqueta, cap a fora, res. I ara aquí vindrà la ceba i se sumarà aquest festival de sabors de mar i muntanya que la ceba agafarà, semblarà Kiko Rivera abans de l'ictus. Que jo us dic que la ceba ara, se va a ver un follón que no sabe ni dónde se ha metido. Ja us he dit que això fa de professional, i cap aquí, vamos a ello. Ara baixem una miqueta el foc, això ho tenim bastant a tope per les gambes i per tot. Ara agafem les gambes, llavors els hi tallem el cap, el cap el fotem aquí a una olla, i ara el que farem serà treure-li les potetes a les gambes perquè així queda més net i lluirà una miqueta més. Aquí tenim el cap de les gambes, l'he xafat una miqueta, veus, ja he tret una miqueta d'oli, llavors el que farem serà tirar-li aigüeta per tenir el nostre caldo. Tenim aquí el fumet fent-se, que vagi fent el brou, pim-pam. Llavors, les carxofes les retornem aquí, Llavors, les farem una miqueta i que s'entenguin amb la ceba, Tiqui-tiqui. Alberto, si ho estàs veient, en sèrio, no sé com lo ves. Ara arriba el moment de tirar-li el tomàquet fregit. Jo he agafat el del Mercadona, que està molt bé, té molt sabor, a mi m'agrada bastant. També podríem ratllar el tomàquet, ja ens ho va explicar l'Alberto a l'Estadella Michelin, a l'àudio, al podcast, però jo confio en ell, m'ha dit, no, tira-li tomàquet fregit fet, endavant. I parlant de supermercat, aquí em vaig trobar al supermercat, va ser a l'Ildami. Us aprofito per recordar-vos que si encara veniu directes a veure el vídeo i no veniu d'escoltar el podcast, aneu-hi, que parlem amb l'Ildami de cuina, de tot, i parlem d'un dels seus tatuatges, que és menjar, i ens explica qui ho ha dedicat. Ara li tirarem el meu ingredient, salsa de soja. Li tirarem una miqueta, un rajolí contundent, perquè així també aprofitem per salar, que jo crec que li donarà bastant sabor. Llavors això és qüestió d'esperar una miqueta que el tomàquet acabi de desfer. Apretem bastant gas a l'hora de fotre-li el foc i esperem que s'evapori l'aigua i s'evapori la salsa de soja, i llavors ja podrem tirar l'arròs. Mireu la pinta que té això. A mi m'encanta quan es fa aquesta cosa que està tot cohesionat. Oh, em torna loco. Ara farem una cosa. Baixem una miqueta el foc, que s'acabi de fer res. Agafem el brou que teníem aquí. Llavors, mira, colem això aquí. I ara arriba el moment, li tirem l'arròs a tot això, Tiqui. Ahí va l'arròs. Pugem una miqueta el foc perquè el marcarem també. Vamos a ello, con alegría, Vinga, va. O sigui, flipo perquè és un arròs que hem trigat molt poc, que en mitja hora pots tenir aquest arròs i que a més és amb 3 ingredients. Carxofes, que són de temporada. Gambes, que les pesquen. I
Arròs, òbviament. Vale, el brou. Vamos a ello. Bueno, ara això ho deixarem uns 17-20 minuts. S'ha d'estar sobre amb això. Llavors, mentre esperem, baixem una miqueta el foc perquè vagi fent xup-xup. I moment acudit. Ja que tenim aquí una miqueta de gamba, esto es un barco de vela que va y se apaga. Doncs mira, l'hem deixat entre 17 i 20 minuts de cocció, llavors ara jo ho apreto una miqueta perquè a mi m'agrada el socarrat i és el moment per fotre les gambetes que prèviament havíem pelat i li hem tret les potetes, així les fotem una miqueta com elemento decorativo. Apaguem el foc, el retirem, ¿vale? Llavors ve aquest moment màgic que s'ha de tapar. Lo dejaremos reposar 5 minutitos, ¿vale? És que quina pinta, nois, quina pinta. Apa, bona nit, descansa. I com quan vas de colònies, quan et lleves, quina cançó et posen? La vella Montserrat. Oi, ai, ai. Anem a provar això perquè té una pinta espectacular. Mireu, mireu. Oh! Un arròs d'estadella Michelin espectacular. Està molt bo, Ja em fumaria un puro i tot, tio. Molt bon contingut. Uf! Fem un altre o què?